Johann Sebastian Bach va ser un compositor alemany que va néixer el 1685 i va morir el 1750. Una de les seves obres destacades és l'Oratori de Nadal. Johann Pachelbel va ser un compositor alemany que va néixer el 1653 i va morir el 1706. Una de les seves obres destacades és el Cànon en re major. Claudio Monteverdi va ser un compositor italià que va néixer el 1567 i va morir el 1643. Una de les seves obres destacades és l'Arianna. Antonio Vivaldi va ser un compositor italià que va néixer el 1678 i va morir el 1741. Una de les seves obres destacades són les quatre estacions. Jean-Baptiste Lully va ser un compositor francès que va néixer el 1632 i va morir el 1687. Una de les seves obres destacades són Isis. Marc Charpentier, compositor francès, va néixer el 1643 i va morir el 1704. Obra destacada, La Saint-Cyllene. Jean, compositor francès, va néixer el 1683 i va morir el 1764. Obra destacada, Dardanus. George Handel va ser un compositor anglès. Va néixer el 1585 i va morir el 1559. Obra destacada, Esther. Henry Purcell, compositor anglès, va néixer el 1559 i va morir el 1595. Obra destacada, Oda per al dia de Santa Cecília.